És aquesta nostra classe? És aquesta nostra classe. Entreu alegrement. Què farem del temps que passi? Un gran divertiment. Facis primer o bé sisè, segur que ho passareu molt bé. Obriu els ulls i les orelles i la capseta de pensar que hem vingut a passar un curs ple de sorpreses per xalar amb els companys i tots els mestres. Tinc ganes ja de començar. Uns dies farà sol, d'altres s'enfosquiran, alguns caurà la pluja, d'altres potser nevarà. Però a la nostra classe un cel privat ens cobrirà. És aquesta nostra classe. Entreu alegrement. Què farem del temps que passi? Un gran divertiment. Facis primer o bé sisè, segur que ho passaràs molt bé. Obriu els ulls i les orelles i la capseta de pensar que hem vingut a passar un curs ple de sorpreses per xalar amb els companys i tots els mestres. Tinc ganes ja de començar. Uns dies farà sol, d'altres s'enfosquiran, alguns caurà la pluja, d'altres potser nevarà. Però a la nostra classe un cel privat ens cobrirà. I és que a la nostra classe mil aventures hi viurem. És aquesta nostra classe i aquí ens farem gran.